Doncs no, amics, no vaig a fer un capítol de Càmera Cafè, sinó que he vingut a la Casa Gran, a l'Ajuntament. Sí, perquè avui s'ha encès per primera vegada la il·luminació de Nadal. I per això hem vingut fins aquí, a l'Ajuntament, per parlar amb tota la cúpula política de Cambrils i tothom que ens trobem per aquí. Vinga, som-hi! Doncs bé, amb aquest ambient nadalenc que acompanya la pau i el repòs i l'amistat i el bon rotllo, nosaltres anem a ficar una mica de merder. Hi ha algun il·luminat a l'Ajuntament? N'hi ha bastants. Bastants. No donarem noms, pel que pugui ser. Com pinta el Nadal? Bé, home. La festa major? Perfecte, molta tradició i anar a tots els actes, participar i tot perfecte. I el Nadal és moment de calma, de repòs i de reflexió. De reflexió. Reflexionarem aquests dies de Nadal i de festa no tant. Els dies de festa no reflexionarem tant perquè... De festa és per passar-s'ho bé i... Fem festa, els dies de Molt bé. festa. Què li demanes als Reis? Que li demano als Reis que hi hagi una mica més de calma aquí a l'Ajuntament, principalment, perquè aquest és molt important, que comencéssim l'any amb bona concòrdia i harmonia, que és el que espera la gent de Cambrils. I És possible? els Reis Mags? Els Reis Mags, doncs que em donin moltes sorpreses i bones. Hola, hola, hola. Escolta, m'estic preguntant una cosa, ja que ve el Nadal, estic preguntant a la gent què li demana als Reis. Depèn de com s'hagin portat. A mi normalment doncs me porten corbates, no tan llampants com aquesta. O sigui, et porten corbates, però no t'hem vist mai amb corbata. Tu les fas servir? I tant, i tant. Per la fira, normalment per la fira porto corbata, bodes. Tu ets de Reis, més que de Papa Noel. Home, i tant, i caga tió. Els d'Esquerra teòricament tampoc creuen tant en els Reis. Amb els monàrquics no, amb els de la noblesa no, però els d'Orient sí, que són mags. Hola, què tal? Tenim aquí... Un moment, Antonio, no marxis, home, no marxis. Que és el màxim artificier del tema de les llums. És el màxim artificier perquè és el que porta tota la il·luminació del poble. La coordinació de tot plegat, sí. Molt bé, feina que s'ha d'agrair en un dia com avui. I tant, i tota la gent de la brigada que hi treballa, sí. Molt bé. Escolta, m'estàvem preguntant a la gent com preparar el Nadal, què li demana amb aquest Nadal. Li demanem, sobretot, bueno, ara que em toca viure d'aquesta manera, pels infants, pels nens petits. Jo me'n recordo quan ho vivia jo i ara penso en el meu fill, que sobretot ho viuen amb molta alegria, no? I sobretot que disfruten i s'ho passen bé ells. Molt bé. Escolta'm, a l'oposició no els he trobat i m'han dit que volen per Nadal que hi hagi bon rotllo i tot això, no? Nosaltres també, nosaltres també. Llavors la meva pregunta és, a l'oposició hi ha algun il·luminat? Hi ha il·luminat a tot arreu, a l'oposició, a la dreta, a l'esquerra, al centre, d'això sempre te'n trobes algun. Però com menys n'hi hagi millor, d'il·luminats. Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Ai, que arribo! No marxeu, dones! Sembla Benny Hill, això! Ai, doncs se'ns han escapat. Ara ens quedem sense saber si són nets o no els polítics de l'Ajuntament. Doncs bé, enganxem el Robert, que és ja l'últim que queda, ja tancant l'Ajuntament, no? Sí, perquè doncs, ja veieu que tothom ha marxat i a mi em deixen les claus allò per fer un bon tancament, que no es quedi ningú per aquí dintre amagat. I això així cada dia? No, espero que no, perquè si no sí que seria una feina ben feixuga. Si és només per festes. És només per festes i avui és un dia especial, hem encès l'enllumenat de Nadal, hem visitat el pessebre i ara doncs a disfrutar del que ens queda de festa major. Un pessebre molt xulo, però com has comentat no hi ha caganer. No hi ha caganer, però jo no ho he descobert, ho he descobert la canalla que ha vingut aquí a acompanyar-nos amb aquesta encesa. És el primer que miren. És el primer que miren perquè suposo que és el primer que posen i que més gràcia els hi fan als pessebres de casa seva. Home, clar, veure algú cagant a l'Ajuntament també té la seva gràcia. Bueno, no seria la primera vegada que passés i tampoc és exclusiu de Nadal que això passi, no? Al llarg de l'any probablement algunes vegades també passa. Doncs això és tot, amics. Ara ja hem acabat de l'Ajuntament, em canvio de roba i me'n vaig cap al concert. Todos los días son igual. Doncs sí, amics, anar a un concert és un bon lloc per trobar col·leguites de tota la vida. I això és el que m'he trobat jo. Un amic meu, que a més és el baixista de Cota Cero. Què tal, amic? Molt bé, tio. Com es prepara el concert? Doncs amb moltes ganes i, bueno, ara fa temps que no toquem això i moltes ganes de pujar dalt. Com una reestrena. Sí, exacte. A més, tal com va anar el Cambrils Rock, amb la plugeta i tot allò... Nervis o què? No, però ganes de tocar sí. Molt bé, la setmana què tal? De puta mare. Feia dies que no et veia, ara. La setmana curteta, de moment. Som dimecres, un dia. Ah, de conya, no? Sí, sí. Però tot bé, tot bé. Sí, sí. Perfecte. Ah, no, de guai, no? Bueno, vaig cap dins que comença això, vale? Un col·lega. No lo eches a perder, no lo eches a perder. Todos los días son igual, todos los días son igual. Todos los días son igual, todos los días
espectadors, el públic, un representant d'ells. Escolta'm, has vingut a veure algun grup en especial o has vingut de concert, com jo? Precisament he vingut a veure Toquem Fusta, ja que és el grup del meu cosí. Molt bé, em pensava que havies vingut animat per haver-lo vist a la tele la setmana passada. Potser, algun factor, sí. Un d'ells podria ser aquest. Mentre es canvien de grup, nosaltres hem segrestat a l'Òscar dels Cuerda Floja, que és un grup que encara no teníem a la llista d'entrevistats. Vosaltres, els nervis, com els teniu? Bueno, us deixaran gaudir o no? Sí, això va cadascú, no? Cadascú controla els seus, no? Jo personalment estic... Bé, bastant bé, ho porto bé. Et veig tranquil. Sí, ho porto bé. Molt bé, doncs moltes gràcies. Que hi hagi molta sort i que ens ho passem molt bé. Molt bé, si us quedeu, doncs ja ho sabeu. I els que estan, doncs, us divertireu. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, Òscar. Si poder volver, si poder volver, si poder volver atrás. Aquí en el set d'entrevistes tenim un altre dels artistes d'aquesta nit. És el Marc dels Toquem Fusta, que va venir la setmana passada. I la pregunta és evident. Heu preparat gall d'indi, gall d'indi? És sorpresa. És sorpresa? És sorpresa, Us haurem de quedar... Us haureu de quedar i, sobretot, hauràs de concentrar-te per fer el ball, que em vas dir que faries el ball. Si la toquem, pujaràs dalt. Estic començant a acollonir una mica, però bé, el compromís era aquest, per tant, si toquen gall d'indi, pujarem a l'escenari. En breus moments, perquè comenceu ja. Ja, ara mateix. Doncs anem a veure els Toquem Fusta! Fins! Ja, vull saludar tota la meva família. Els de la Molla, el cosí,